A Madrid, en canvi, hi van entrar 1.437 societats i en van sortir 1.013, més que Catalunya, però el saldo és positiu de 424 societats que hi van anar de més, d'altres comunitats. D'aquestes 1.437 societats, 310 són de Catalunya. Quan recordeu, de Catalunya en van sortir 802. Doncs 310 de Catalunya es van traslladar a Madrid. O sigui, el 40% quasi de les societats que surten de Catalunya se'n van a Madrid. Però el 60% a altres comunitats. I en canvi a Madrid, de les 1.437 societats que hi van anar, aquestes 310 de Catalunya és el 22%. O sigui que també, si mires la raó i quantitat de societats, tampoc no és tan exagerat. O sigui, el 22% de les societats que traslada a domicili a Madrid són de Catalunya. Això per què ho dic? Ho dic senzillament perquè la millor financiació que hi ha és tenir bones societats que tributin allà i paguin allà. Que creïn riquets i posar allà, no? Després, com recordareu, el senyor Javier Vega de Seoane, president del Segle d'Empresaris de Madrid, va dir que les companyies fugien de Catalunya com la pesta. Això fa res, un mes, no? Però seguidament, en l'editorial de La Vanguardia, el seu director Mario Escarol va aclarir que la principal causa de sortida de societat no eren polítiques, sinó eren motius fiscals. I que alguns d'aquí en tindrien de prendre nota. I que Madrid podia baixar impostos, ja que l'efecte de la capitalitat li dona molt més ingressos. Per això pot baixar els impostos. I ara aquí, no sé si m'estendré una mica més, però anem un moment. El senyor Anton Costas va publicar un article el 16 de desembre de 2015 a La Vanguardia, que us recomano, i que diu, llegiré quatre frases, diu: les activitats de servei no mercat amb un elevat contingut regulatori i concessional de l'Estat s'han anat centralitzant a Madrid capital. Les activitats empresarials que es desenvolupen en règim de mercat competitiu i obert a l'exterior s'han anat consolidant a la resta de la geografia espanyola. I diu, el paper que ha exercit l'Estat en aquesta centralització d'activitats regulatòries i les grans empreses espanyoles de serveis i construcció té més pes que les forces de mercat. Van allà no per al mercat, sinó per la influència de l'Estat. I per últim, ens diu, això del senyor, recordo, Anton Costas, la centralització a Madrid de totes les activitats reguladores i empresarials de l'Estat han generat un excés de capitalisme concessional i regulat parasitari, que alguns anomenen capitalisme d'amiguets. Aquest capitalisme emparat per l'Estat explica el fet intrigant que les empreses que han tingut més creixement a Espanya siguin les menys productives. De fet, més que empreses, són negocis que viuen de l'aval de l'Estat. I després, podríem continuar aquí, també el nostre ponent, que va publicar un article el 25 d'octubre de 2016, que això és el que em va fer obrir els ulls i vaig tirar, bueno, això podríem posar un tema, i ja en parlem, el que passa en Festa de Nadal i altres i el Torrons, han anat passant i hem vist que encara era vigent, no? I només llegeixo l'últim paràgraf que escriu aquí, diu, trobem finalment la nefasta identificació entre Madrid i Estat en el cúmul de les seves institucions que sense cap raó fundamentada s'ubiquen a la capital. Des de reguladors i institucions econòmiques a l'aparell museístic o cultural, xarxes d'infraestructura, corporacions funcionarials que comporten despesa i creació de llocs de treball a la capital i amb el seu corresponent concentració d'ingressos que, a més, els permeten lluir d'una suposada balança fiscal solidària. I per últim, que ja no alcança més, contestant, aquí tenim en La Vanguardia, això ho tenim d'ara, està aquí, que encara potser, si no ho heu llegit, mireu el vostre revistero, encara la tindreu, que tenim l'article del Manuel Pérez, publicat fa 10 dies, el dia 12, i contestant que diu la insolidaritat de Cifuentes i Aguirre. Ja sabeu que la Cifuentes nega que tingui aquest efecte a la capital que li porti beneficis. I aquí diu, ja sabem, aquí el senyor Pérez, ja sabem que Cifuentes i Aguirre rebutgen que la seva comunitat es benefici d'aquest efecte de capitalitat.
encara que cap altre lloc del planeta no s'atreveixen a negar que una cosa així aporti avantatges comparatius. És una evidència que una capital centralitzi la gestió de recursos d'un estat fiscal gerencial de les activitats de lobby, la concessió de grans contractes i la vida política administrativa. Negar les implicacions econòmiques d'aquest sector públic voreja el ridícul. I per últim, ja només faig el resum, fent referència a la Cifuentes, que va dir, això va ser el diu que es va armar amb l'última reunió de la financiació autonòmica, que Andalusia li va dir que Madrid té un país fiscal, i ell va dir, bueno, la gent prefereix un país fiscal que un infern fiscal. No? I després, contestant, va dir, no, és que nosaltres tenim els ingressos de la societat, no venen a Madrid. Els cobra l'Estat i van directament. I després és el que el Manuel Pérez li diu, sí, però els directius i presidents de les grans empreses presenten la seva declaració de la renta a Madrid, que aquest sí que tenen una bona part, explica gairebé el 100% de diferències de recaptació en Catalunya. I, per últim, diu, es van referir al nombre de funcionaris, perquè la Cifuentes va dir que a Catalunya hi havia més funcionaris que a Madrid en comunitat autònoma. Bueno, aquí tenim quatre províncies, era una, i que hi havia a Catalunya 10.000 funcionaris més a l'autonomia que a la de Madrid. I després, aquí el que li fa el Manuel Pérez, analitza, diu, bueno, sí, però dividit pel nombre d'habitants, ni això és veritat, perquè n'hi ha més a Madrid que a Catalunya amb la comunitat autònoma. A part, diu, i si després sumem la part central, hi ha més de 100.000, i ara en parlem de funcionaris que aquí. Però el cas curiós que acaba, diu, però Madrid és el quart, el que té més funcionaris en aquesta relació és Extremadura, després Aragó, Castella-Manxa i després Madrid. Això ho he fet a dir per dir, com que parlem del finançament autonòmic, abans de dir com repartim, parlem d'aquest que és el que porta més finançament a la comunitat que té més societats i riquesa econòmica. Després, per tant, hem escoltat durant aquest període moltes tertulians i hem vist molts articles que ens han creat més de confusió. Després, per això, hem demanat al professor Guillem López de Casanova, gran professional, coneixedor d'aquest tema com ningú, per la seva experiència, treball incansable i lúcida saviesa, que ens expliqui com va. Només faig, si vols, un petit resum però no del teu currículum. No? Ja el coneixem, ja està. Perquè si llegeixo, podríem trobar-nos que hauria acabat l'hora de la ponència i encara estaria explicant el currículum. Vale. Ja farem una altra dia. Bon dia a tothom, moltes gràcies Santiago i gràcies a Lluís per invitar-me. Són dies complicats, jo també vull arribar vell, m'agradaria estar a sa banda de jubilat ja per poder escoltar relaxadament el que diuen els altres. M'agafa amb una conjuntura molt punyent perquè estic en el tram final del Consell de Govern del Banc d'Espanya i ja sabeu com cauen allà. I a més, amb empentes, m'han posat a la comissió aquesta d'experts que demà es constitueix. I estic entre Pinto i Valdemoro i ahir me tocava rendir comptes a les Illes i divendres passat en Catalunya i això és un mal viure. No sé si arribaré a jubilat. Vull fer un aclariment d'entrada perquè no causi confusió el contingut de lo que diré. Perdoneu també el salat, perquè ahir vaig fer el dia a Mallorca i ja me surt tot salat, l'article. Jo tinc una responsabilitat en clau catalana i llenca amb una comissió bilateral de relacions econòmiques, fiscals i financeres Catalunya-Balears. És una comissió interna que es reuneix des de fa temps, des de fa 6 mesos, i que té un timing amb presència bàsicament de responsables polítics i alguns altres convidats del món acadèmic que de tant en tant els demanen que participin. I això té vida pròpia i no té a veure amb l'altra comissió que és multilateral, que és la que es constitueix demà, que és una comissió externa, multilateral, estan totes les comunitats autònomes i el govern de l'Estat, i que, com et sap, cap comunitat foral ni hi participa i tampoc hi participarà Catalunya. Per tant,
El que pugui dir a partir d'ara i el que puc transmetre en la meva relació amb el govern balear és quelcom que té a veure més amb, amb les seues necessitats i preocupacions que no les de la Generalitat de Catalunya. Dit això, val la pena que per una comunitat, tot i que és la meua de naixement, Balears, que representa el 2,5% del PIB de tot l'Estat, que no sé molt bé amb quines espardenyes farà aquest viatge d'una negociació multilateral on pesarà naturalment relativament poc i les aliances que té possibles no són per tirar coets, perquè tot i que crec que ho estan fabricant avui mateix el director general de encarregat de finançament autonòmic crec que està parlant amb la Comunitat de Madrid, a veure, no veig una coalició, no veig una constel·lació d'astres aquí entre Balears i Madrid com per empenyar aquest carro, sobretot en absència de Catalunya. Llavors, estem davant una possible martingala de final incert. Jo puc dir que d'entrada el que he vist no m'ha agradat i ho diré en tota naturalitat, perquè constituir una comissió d'experts on hi ha, som, jo també, representant d'una comunitat per resoldre un problema que és d'estat, em sembla un mal començament. Dit d'altra manera, els experts que es coneixien perquè es trobaven regularment en diverses xarxes de finançament autonòmic, jo de Ceuta i Melilla no en conec cap, i de La Rioja tampoc. Fabricar una comissió d'experts, n'hi ha un per cada comunitat, representant de la comunitat i no representant d'un problema que té l'Estat i que hauria de resoldre conjuntament entre totes les comunitats, me sembla que és un mal començament. Ara els diré també la veritat, és que jo ho dic perquè em fa por ser jutjat a les Illes per quanta caixa els hi duré com a resultat d'aquesta negociació. Si jo som el representant seu, sembla que som el seu subaltern per aconseguir, i no vull ser avaluat per quants diners, doblers que deim allà, ingressarà el govern balear addicionalment gràcies a el que sigui la meva intervenció allà. Us ho dic sincerament. Per tant, primer detecto que a fer una comissió d'experts representants de, per tant, a interès de, tan gran, ara imagini'ns demà, tenim totes aquestes comunitats, Riojas, Múrcies, la ciutat de Ceuta, etc. Hi haurà una foto inicial amb la vicepresidenta i després començarem a treballar i suposo que tothom començarà a mirar a quina hora hem d'agafar l'avió per tornar i serem 30 perquè l'Estat també posa els seus, també posa, entre altres, alguns que són, de, en el meu entendre, d'un color que com que no tenen governs de comunitats autònomes per posar-los com a representants, l'Estat ho supleix. Ridícul. Per tant, si en aquesta taula de 30 o 35 ens diuen allò de que tenim dues o tres hores per parlar el tema, i a mi me toca parlar tres minuts com li tocarà en els de Ceuta i tres minuts en els de Melilla, potser que m'esplai molt avui en tots vosaltres, perquè demà m'apesca com a molt en donaran tres minuts. Disbarat. És un problema d'estat, si ens prenem l'estat en sèrio. I per tant, si aquesta comissió es havia de crear, d'experts, en el meu entendre, havia de ser una comissió de Parlament. No havia de ser de govern, ni havia de ser en representants de. Havien de ser menys, no necessitant sis mesos, això és un altre... Perquè els experts de veritat... les lectures ja les han fetes, ja, jo crec que amb un cap vespre podríem clarificar bastant bé quin és el nostre diagnòstic. Diagnòstic que ha d'anar, també ho recordo, no so, a un Consell de Política Fiscal i Financera. Ara imaginem que ens en sortim, els experts, que no ho tenen clar, perquè si cadascú va a defensar a casa pròpia, vull dir, jo no, el públic és molt mal
de resoldre. Però imagina que ens en sortim. I ho fem en clau no d'eufemismes, que és la cosa més fàcil per fer consens, és posar paraules eufemístiques, que tothom s'hi sent bé, però ningú entén molt bé què diuen. Això ha d'anar en el Consell de Política Fiscal i Financera, que aquí ja no hi ha bromes. Aquí domina l'Estat, 51%. I després d'això, si aquest principi es troba en una vehiculació política, o entre els experts ja no hi serem, i hi haurà els consellers naturalment i responsables, però després ha d'anar a un decret, a una llei, ha de passar per un Parlament, on moltes coses de la lletra petita sabem ara que són molt més importants que els principis dels experts. Us posaré un exemple molt... Quan es van negociar els anteriors acords, una cosa que va quedar com si fos menor va ser el tema de les bestretes. Les bestretes van resultar una arma política devastadora, de destrucció massiva. Perquè si el govern, no dit l'Estat, el govern central, volia passar per penúria a un govern de comunitat autònoma, anticipava un càlcul de recaptació petit. Llavors, la bestreta que feia era petita i llavors els tenia asfixiats, ofegats, sobre un càlcul que ells havien fet, en el meu entendre, d'una manera esbiaixada. Quan es feien les liquidacions i es demostrava que la recaptació no era la que l'Estat havia dit, no els hi tocava altre remei, però això era al cap de 18 mesos, de compensar aquelles bestretes cicateres. Però molts governs ja no hi eren. I ara, sense fer broma, el govern anterior s'ho va passar bastant malament. El meu col·lega estimat Mas Colell se'ls va passar canutes en les bestretes. I ara un altre govern, proper però diferent, està més folgat. Llueix fins i tot amb dèficits. I els de Balears també. Els de Balears ara té tresoreria i tot. No havia tingut tresoreria mai, ja té tresoreria. Perquè els anteriors s'ho van passar tan malament que ara, quan hi ha hagut el reconeixement... I puc explicar també a l'enrevés. Quan Extremadura estava en mans del Partit Popular, se li van fer un càlcul de bestretes espectacular. Després no es van confirmar naturalment perquè eren exagerades, i ara ho ha de retornar. Algú pensa que Extremadura ha retornat les bestretes? Ja els he dit que no. Això formarà part del deute històric. Bé, aquest preàmbul ho dic per deflactar expectatives. I ets a poc estar de no vull ser jutjat pels èxits d'aquestes comissions, perquè d'entrada tens recança que me'n surti. Si vés de cobrar, que no cobran res de tot això, ja els he dit que en funció dels resultats m'apres que em podria posar règim. Me dones es... Bé, de tota manera, tinc alguns missatges que són, jo crec que són clars, no vol dir que me n'en surti, quan els posi al voltant de la taula amb altres col·legues. Després també tinc algunes dades que si es vol entrar en detalls, jo en principi no ho volia fer, però si es vol parlar de números i tal, tinc dades per si en col·loqui sorgeixen. I llavors de tot el que he preparat, que pot quedar a disposició de qui vulgui tenir més temps per mirar, destacaré algunes coses. Faré això que diuen els economistes, un random walk, un passatge aleatori d'aquestes transparències. Primera cosa que m'és d'interès és un informe de l'OCDE de novembre del 2016, que mostra que Espanya no és un país fiscalment federal. Estem cansats de sentir que Espanya està més descentralitzat que ningú i que som un país federal o quasi federal. Llavors l'OCDE, que té una missió concreta, un grup de treball concret sobre federalisme fiscal, ha fet una revisió de quins són els blocs que construeixen una Constitució federal des del punt de vista fiscal. Això també posem un peu de pàgina aquí. Federalisme és una paraula bastant prostituïda, tothom entén coses diferents per federalisme, però des d'un punt de vista fiscal és inequívoca. Vol dir que hi ha un pacte pel qual els impostos, que paguen òbviament els contribuents, els arbres no paguen impostos ni els territoris, ja ho sabem, tot i que alguns encara en fan befa d'això, els impostos que paguen els contribuents són en tot o en part del govern
que els representa sobre el territori, en tot o en part. Jo suposo que el vicepresident d'aquí diria que són en tot. Les illes diuen en part, perquè estan disposats a pactar uns per jo i uns altres per ells. Per tant, és un pacte, foedus, en llatí, foedus, pacte. Llavors, aquest pacte s'ha de reflectir fiscalment amb institucions, i la primera institució és la Constitució. I llavors mira a l'OCDE, això és molt recent, és de novembre del 2016, m'he d'entretenir un poquet perquè és nou, perquè el vell hasta jo m'avorreix. Llavors, de tots els acords possibles, descriu quins són els elements constitutius, fixin el detall amb el que arriba, un arbre d'indicadors de com això s'expressa a l'hora de codeterminar decisions, a l'hora de poder planificar un pressupost, perquè clar, si els impostos que paguen els teus ciutadans no són teus i depèn de la transferència que pugui fer l'Estat en cada moment, vol dir que el pressupost que faràs pot ser fals. Pots pensar en uns doblers, en uns diners que potser no tindràs, etc. Llavors, aquí l'únic que estic identificant és que aquesta feina és bastant detallada, què passa quan un fa fallida, etc. Com es corregeix, quina rigidesa té una esmena constitucional, etc. Com funciona el Consell. S'ho mira en detall i mira diferents països. Vale. I llavors mira quina és l'autonomia fiscal que realment dona aquests blocs constitucionals. Mireu, això és Espanya. Vale? Això és Espanya. No ho diu cap comissió ad hoc, ni aquesta bilateral de Catalunya i Balears. Ho diu l'OCDE i mirin el rang com puja entre els que són federals un poc més en sèrio. Austràlia, Canadà, Bèlgica, Mèxic, etc. Fins i tot Argentina. I això és el rang que tenen els indicadors aquests del bloc constitucional fiscal. I llavors això els permet dir que tots aquells que estan en aquest nivell en realitat són constitucions fiscals integrades. Aquí teníem els quasi federals i aquí són els federals de veritat. Per tant, què estic dient d'això? D'entrada, que Espanya no és un país federal. Per molt que hagi descentralitzat en transferències part de la despesa pública, les institucions, el bloc constitucional és tan rígid que és més aviat propi d'una constitució unitària. Vale, aquesta idea l'he valgut de deixar per endavant. Llavors, pensar federalment vol dir que hi ha pacte. Llavors algú podria començar dient i ara aquí hem de parlar de pacte, hem de tornar a parlar d'encaix i reencaix, hi ha molta gent que diu aquí ja han passat pantalla. Vale, però si algú pensa que ja han passat pantalla, tot això li serà sobrer. Jo no he pogut passar pantalla, entre altres coses, per responsabilitats de Balears, que Balears no ha passat pantalla, per tant, està pas pacte. Bé, llavors aquí faig una mena de indubio pro reo, els meus prejudicis d'aquest tema, i que jo entenc que cadascú tindrà els seus aquí. Vull dir que estem parlant de sessionisme tàctic, hi ha tercera via quan no hi ha contraproposta alternativa efectiva, fins i tot en el cas de prendre mal, quants no estarien disposats avui a plantejar-se el desencaix com una inversió, prens mal tot d'una, però les tasses de rendiment futur et compensaran. Podrien solucionar-ho amb un pacte fiscal i un plus de blindatge competencial. Quin valor donem a les convivències trencades? Simètricament, però, Vull dir, això que diuen és que el dinar de Sant Esteve ara és més virulent perquè tothom... Bueno, això vol dir que abans hi havia gent que callava, la meitat almenys dels que callaven, devien menjar-se els torrons amb bastanta acidesa. Ara almenys està obert a detall.
Ara tinc aquí dades que, si no sé, m'ho pot saltar, és un registre stock, no de flux, perdó, un registre de flux i no d'estoc de lo que ha sigut el finançament autonòmic en els darrers temps. Destacaré aquí només una cosa, que sempre és un soroll. Mirar-nos en el mirall basc. Les coses que diuen que no són possibles per Catalunya són en el País Basc, i això té un rendiment nada menys d'un 65%. Tindríem 2/3 més de finançament, i ara aquí no faré propaganda d'allò de que ens podrien anar a Walt Disney i podríem comprar, podríem anar a fer la volta al món, però és una quantitat molt significativa. I aquest mirall privilegiat basc es manté contra vento i marea. Quan governa un partit, l'altre, l'oposició, diu que el reconduirà, i quan l'altre agafa el govern, el que està a l'oposició ho diu, i un per l'altre no el recondueixen. Ni en aquests moments ni Ciudadanos, que havia fet campanya d'aquest tema, està a l'alçada de les seues paraules. Si això és el flux, aquí tenim un poc l'estoc de capital, que ha generat tota l'actuació de l'Estat sobre el territori, bé amb exercici de les seves competències o bé a través del finançament autonòmic. Les dues coses són les dues pates de la balança fiscal. O bé a través de les competències transferides i que l'Estat finança, o bé a través de les competències que l'Estat té i que exerceix sobre el territori. Aquesta només és rellevant perquè amb un supòsit de trencadissa ens diria quin és el percentatge de deute de l'Estat que a nosaltres es correspon, perquè l'ortodoxia financera, deute és per finançar despeses de capital, despeses d'inversió, no per despeses corrents. Per tant, l'estoc de capital és el registre de tot el finançament de l'inversió de l'Estat en el territori. Per tant, aquestes serien les xifres de negociació sensata a la vista de quin és el capital públic, l'estoc que l'Estat entre finançament autonòmic i actuació, com deia, directa a les seves competències, ens ha deixat sobre la nostra comunitat. Ara un confieso que he vivido. Jo quan vaig entrar a treballar a Catalunya mai pensava que arribéssim a una situació d'aquestes. Com me deien, i Catalunya serà independent, i jo pues que no ho veuré, però ja no estic segur. Bé, perquè el canvi en l'opinió pública ha sigut espectacular. El canvi de la gent que ja es confessa que només té una pàtria, etc. Jo pensava que això no ho veuria. També ho dic des d'un punt de vista perifèric, perquè aquesta és la meva unitat d'adopció, no és d'aquí on vas néixer. I es reflecteix en moltes coses. No llegim, ni veiem, ni escoltem el mateix. Basta mirar l'enquesta general de mitjans. Quan Santiago deia, la presentació que vaig fer a Sevilla, a la UIM, això va ser el que els va sorprendre més. Vaig posar les dades de l'enquesta aquesta general de mitjans i què representava El Mundo, l'ABC, el País, a Catalunya. I quan els dius que, ara no vull malmetre si hi ha cap mitjà, que aquell que predomina tant a Madrid, que és el que està en tots els resums de premsa de tots els líders empresarials i del meu governador, que jo repes el resum de premsa del Banc d'Espanya i veig el que llegeix el governador, que és el que li seleccionen en clau madrilenya. Diaris d'aquí, un poc La Vanguardia i per cert, la catalana surt en el resum de premsa internacional. Això també és còmic, perquè com que es veu que no la tenen a tir en el dia a dia, a les 8 del matí, la treuen a internacional. Bé, llavors, no llegim, ni veiem, ni escoltem. Mira, el de les ràdios també els va sorprendre molt. El que era l'ACR i Onda Cero i COPE en clau aquí, és que entre RAC i Catalunya Ràdio és que són més de 2/3 parts de tota l'audiència. Això els va preocupar, perquè vol dir que hi ha una mena de dislèxia entre el que passa a la realitat i el que els responsables llegeixen. Llavors, fora d'això, que
algú pot dir, sóc xerrameca, perquè... bueno, la part més sociològica ho he tret d'una enquesta de la Juan Marc, utilitzant dades de centres d'investigacions sociològiques, 2.800 enquestes, que demana com les distintes persones de les comunitats autònomes veuen la seva comunitat cap amunt, els agradaria més descentralització, de 0 a 10, per entendre's, o menys. Això són els detalls de les preguntes. En totes les autonomies, menys en 4, la descentralització desitjada obtenia una valoració inferior a l'observada en aquell moment. Volien menys autogovern, no més la gent. I les 4, les sospitoses habituals. I aquí es cola Balears. I això ha donat un poquet de vidilla. No hi ha València, no és allò a l'arc del Mediterrani. València no, però Balears, Catalunya, Navarra i País Basc és on la descentralització desitjada ho tenia més puntuació que l'observada. Catalunya i País Basc eren les que estaven a més distància sideral. Però les altres dues traien cap. Bueno, llavors som on som i llavors hem de veure què podem fer per analitzar si hi ha un pacte possible, que reencaixi, que retorni les coses a una nova normalitat. Si és que han superat aquella primera transparència on cadascú podia fer els seus prejudicis particulars i és quan t'he dit si un ja ha saltat pantalla tot això li serà sobre. El que ve ara és un poquet a l'estil de som culpables. Molts acadèmics, en lloc d'ajudar a posar vaselina per trobar acords, han sigut molt partisans i han negat coses que ara accepten. A vegades els dic als meus col·legues, el primer que hauríeu de fer és demanar perdó, perquè moltes de les coses que ara donau per bones, a nivellament parcial, principis d'ordinalitat, que és cosa de la vida relativa i hauria d'estar present, ho han negat reiteradament. I això ha enconat posicions polítiques. Per tant, els experts, en el meu entendre, en lloc d'ajudar a confluir, ens hem comportat bastant dicotòmicament. No ha sigut per comunitats autònomes, ha sigut entre aspiració d'autogovern i aspiració recentralitzadora. Els que pensaven que la descentralització havia anat massa lluny i que per tant necessitàvem una recentralització, i això hi ha gent en cara i ulls i bona gent que t'ho diu, la sanitat no hauria d'estar descentralitzada, perquè qualsevol diferència que hi hagi en prestacions la llegeixen malament, i amb educació superior, i t'acostrueixen un discurs que si el prens en sèrio estan negant la major és que hi hagi descentralització. Jo a vegades els dic que em sembla molt bé tot el que dius, però la Constitució empara amb un títol 8è que les coses no són com tu vols, sinó com han decidit entre tots que siguin. Els acadèmics no m'han ajudat gens, per tant jo aquí no m'ho vull callar. Ajudar amb alguns, ara ja me poso a l'altra banda, han jugat a utilitzar les grans paraules que són senyeres d'una bona política social, malbaratant el seu contingut. De la mateixa manera que els deia abans que el federalisme polític el tenien prostituït, el concepte de solidaritat també. Fixant-nos que redistribuir recursos sense incidir en les causes que generen és una tonteria, no ho fa la Unió Europea. La Unió Europea quan redistribueix ve que fa avaluar FEDERs i fons socials europeus i ve que els diu que això no es pot consolidar en la despesa ordinària perquè es contractin empleats públics. Ha de ser per despeses de capital, que s'han d'avaluar, tu hi poses un poc i jo n'hi poso un poc, això que deim els economistes matxin grans. No és un diner que l'enxufis en el finançament ordinari perquè el qui el rep es pugui permetre
cotxes oficials en els seus directors generals o finançar la substitució dels sofàs de casa de cadascú. Per tant, la veritat és que això m'agira un poquet. He posat molt bé, sí, perquè coses que s'havien negat, ara els propis experts les accepten. Balança fiscal no es podia fer, doncs ara se'n fan, i clar que se'n fan. Els hi dèiem una altra cosa perquè no els agrada que es diguin balances fiscals i canvien un poc les hipòtesis per no donar-nos la raó. Però jo com recordo quan va començar una comissió parlamentària per l'estudi de les balances fiscals a l'Institut d'Estudis Fiscals, i eren dues persones només de Catalunya, es van dir que era impossible, que això que ens havia demanat el Parlament que no es podia fer. Van posar no només experts, sinó representants de l'Institut Nacional d'Estadística, de l'IGAE, i clar que es podien fer. Si Europa en fa de balances fiscals, quan t'ha de dir quins diners has de retornar. El xeque britànico és una balança fiscal, no sé si ho recorden, i no solucionar el xeque britànico bé és el que ha causat el Brexit. Vull dir que l'enconamiento, que per no cercar els consensos, tard o d'hora el pateixes. I aquí us poso una llista de coses que han canviat. La clàusula de l'estat quo. Ara els hi... em sembla que ho he deixat aquí. Els hi llegiré com funcionen aquestes... això tan espectacular que tenim. Tenim un fons de garantia bàsica per serveis fonamentals de l'estat de benestar. Cap dubte, hi ha de ser, forma part de la solidaritat i hem de fer anivellament. Però després tenim un fons de suficiència, que és que ningú hi ha de perdre, statu quo. Per tant, si tu t'enganxes en el primer banderín, salves els mobles. El primer banderín, bé, del cost efectivo, que igual us en recordeu abans de jubilar-vos, que això era un gran què, època de Trias Fargas, de negociacions a 23 de desembre amb ganes tots els consellers d'agafar l'avió per anar a casa seva, un asfixi premeditat, és el llibre va ser el llibre d'en Ramon Trias Fargas. Per tant, fons de garantia de serveis bàsics, fons es diu de suficiència, que en realitat vol dir d'estatu quo. Aquí no acaba, Després tenim una cosa que es diu fons de convergència. Aquest fons de convergència està composat de dos subfons. Un es diu un fons de cooperació i l'altre es diu un fons de competitivitat. Els fons de cooperació funcionen amb unes clàusules tan còmiques com la següent. És per a aquelles comunitats autònomes amb un PIB per càpita, se'n deia cooperació, inferior en el 90% de la mitjana, o que tinguin una densitat de població inferior al 50% de la densitat mitjana de l'Estat, o que tinguin un creixement de la població inferior en el 90% del creixement de la mitjana i a la vegada, una densitat de la població inferior a la que resultaria de multiplicar per 1.25 la densitat mitjana de la seva comunitat autònoma. Sabeu què vol dir això? Traje mida per algú, per donar-li, etc. Purchasing power. Un euro no compra el mateix sobre la geografia, això ho saben tots. Això ho calculava Funcas, el CAI d'Inxausti, li van cridar l'atenció. El meu col·lega i expresident de l'INE, Jaume García, ho va posar entre els manats de les coses que havien de fer bé, de la mateixa manera que l'Eurostat té un purchasing power parity, que és el que ajusta la capacitat de poder de compra, l'indicador aquest de capacitat adquisitiva relativa, fer-la també per Espanya. Quan el president de l'INE va ser substituït, això es va esborrar fins i tot de la web. Es vol amagar aquesta cosa de que
una transferència d'un euro per una vídua de Catalunya no té la mateixa capacitat que la que té el Maria i que vol que els hi digui. I que a les illes el cost d'insularitat marca molt el que costa anar a la plaça. I això es comença a reconèixer, és pur si molt bé. Anivellament. L'anivellament ha de ser parcial. En tot el federalisme fiscal els anivellaments són parcials, perquè si és anivellament total ja no hi ha cap necessitat de tenir cura amb el que gastes ni cap responsabilitat fiscal per ingressar allò que gastes i no tens. L'anivellament parcial, l'ordinalitat, ara ja s'accepta, això del canvi de calcetí, que en el Toni Castell se li va costar Déu ajuda que l'entenguessin, fins i tot a Ferraz, per entendre'ns, ara ja és acceptat. L'ordinalitat té un cànon, que és el cànon alemany, l'Alemanya ho fan així, i ara ja té això un poquet més de respecte. Massa fondos, una complexitat completament opaca, els he llegit un article al respecte, ja hi ha convenciment també que infraestructura sense ús és un disbarat, aquestes autovies gratis que no hi circula ningú, fins als mateixos que ho havien proposat, experts, coneguts meus, ara se'n penedeixen perquè han matat un pol la gallina d'ous d'or i han creat uns pollers que no acaben de revifar. I després hi ha la part ideològica, que això també és curiós perquè els més conservadors s'han cansat del mite igualitari. Perquè igualar fins quan? Una cosa és fer polítiques de compensació que són de desenvolupament regional, que no són públiques. El que ha de portar la iniciativa de desenvolupament regional és el sector privat, perquè si no el que estàs fent és condemnar amb despesa pública que l'has de consolidar perquè cada any tots els beneficiaris puguin menjar. I això els hi posava als finals. Intel·lectualment és cansino, no sé com es diu en català, cansí. Vale, llavors el mirall del concert foral, és que estan espectacular, això els de Balears els molesta molt. Ells estan aquí, però és quasi doble pel cas de Balears, de 100 a 200, sí, 200, vale. Ok, no ha estat... això ara és el detall de les coses que havia dit abans. I m'agradaria ja anar acabant per fer un pot de les dades, del que són les liquidacions. El 2014 és l'última xifra, no es pensin que no he fet els deures abans de venir aquí. La liquidació darrere és del 2014, tot això està publicat, és del propi ministeri, que ha passat en variació de capacitats, en termes... Tot això els hi deixo perquè s'ho mirin i em facin un poquet l'indubio pro reo, que si faig alguna afirmació més o menys sé d'on surt. I ara faré les dues o tres últimes, que estan en castellà, perquè ja vull aprofitar per si els he d'utilitzar allà. Val. Tenim... dues perspectives. Fins i tot a Expansió avui, no, a Expansió a tots els diaris surt un informe que ha fet RIFDE, que és una xarxa d'experts en finançament autonòmic, que ja hi he participat, i surt una enquesta que està explicada per Santiago Lago i Fernández Lecona, que mostra clarament que hi ha un conjunt de comunitats que estan còmodes a la situació actual. La situació actual és, expliques quines són les teves necessitats fiscals, les ben argumentes i l'Estat et fa una transferència. Tu gestiones la despesa, congratules més o menys amb els teus votants i no assumeixes el marron ni de fer dumping fiscal ni d'espoliar a les butxaques dels contribuents. D'acord? Altres estan per guanyar responsabilitat fiscal a través de més voluntat d'autogovern. Llavors, aquí estic utilitzant els dos extrems, estic ratllant de capacitat fiscal. Anar per capacitat fiscal vol dir que tu saps
que els impostos que paguen els teus ciutadans en part són teus, amb això i comptes, i te la jugues perquè si les coses van bé correcte i si van malament, que això passa amb els bascos, eh? Els bascos se la juguen, el que passa és que els és fàcil jugar-se-la perquè com que no fan solidaritat, és impossible que per malament que vagin se'ls caigui en el nivell normal. Si el nivell normal et sent i es tenen 165, hi ha d'haver un tsunami molt gros perquè això passi. Llavors tenim comunitats autònomes que podrien anar per la via de la capacitat fiscal i altres que ja els hi està bé anar per necessitat fiscal. Recuperaria un poc esperit constitucional. Ja ho deien, nacionalidades i regiones, artículo 151 i 143, via ràpida, via lenta, sempre ha estat un poquet així. No es tracta de condemnar ningú, que si vas per la via de necessitats mai podràs passar per la via de capacitat, però la gent ha de saber que si canvia d'una via a l'altra no serà gratis. Si tu estàs còmode en necessitat fiscal, no és un argument que per determinar que els qui no hi estan còmodes estiguin submesos a tu per allò de que el cafè ha de ser per a tots. Obrir el ventall de dues vies en el finançament autonòmic jo crec que té tot el sentit del món, i Herrero de Miñón i molta altra gent ho creu, que ens van passar amb aquesta uniformització de cafè per a tots. No ha resolt, el no tenir la via de capacitat fiscal oberta, no ha resolt tampoc el País Basc, perquè com que no té una via i té totes les prerrogatives de la capacitat fiscal, perquè té tots els impostos i ho gestiona tot, gestiona fins i tot els impostos, com que no hi ha un encaix, no té obligació d'anivellament. Si féssim una via de capacitat fiscal que en principi, si el que diuen aquestes sociològiques, aquestes són correctes, s'hi podrien apuntar, tal vegada fins i tot Balears, lo lògic seria que tinguessin una participació en l'IVA més petita, perquè a l'IVA hi ha molt poca potestat tributària, és normal que n'hi hagi poca, perquè és un impost que s'ha d'harmonitzar, màxim tindries l'IVA en fase minorista, estem darrer, això podria ser més o menys un 14% en calculat a la bilateral, no, multilateral no han començat ni a treballar, ni a aprofitar els 3 minuts que els deia abans. Una part d'IVA que tingui que veure en la fase minorista, la recaptació de l'IRPF quasi al complet, que és el que passa en els estats federals de veritat, l'impost associat des de l'Estat i els impostos especials nostres. Això configuraria una via de capacitat fiscal. Te la jugues més en el que és l'IRPF, acceptes, fixeu-vos, l'IRPF és el que està més lligat a la responsabilitat fiscal. La gent ho visualitza, sap on es recapta, si tu recaptes més és per tu. L'IVA no, l'IVA és un impost que s'ha d'harmonitzar a nivell europeu, que sabem que excepte la fase minorista pot generar molt mals sons pel comportament empresarial. I l'impost de societat, si el federalisme tingués un nivell d'un gradient europeu, podria ser perfectament un impost europeu. Per tant, on està el nucli del territori, la jurisdicció, però està l'IRPF. Recaptar l'IRPF, això ho diuen diversos experts, i està dintre dels cànons del federalisme fiscal. I l'altre es participa menys. Les necessitats fiscals és una altra història. És la història que tenim ara, on cadascú fa valer que dels fons aquests que s'han d'anivellar, quins són els percentatges que els hi correspon perquè tenen una població més o menys necessitada. I per entendre'ns, tothom aquí lluita i esgarrapa el que pot. El 1% de la població per insularitat, del qual el 60% se l'ha de quedar a Canàries i el 40% Balears. En realitat tot això està un poc inventat, l'únic que es mira quan es fa el criteri és clinc, quina caixa fa. A Balears són 180 milions, ben anat,
Això és, no hi ha principi normatiu aquí. A l'hora de ponderar, tot esdevé molt aleatori. Jo sempre li dic ara en els valencians, que són amics i que fins ara han callat amb un molt mal finançament, amb un mal finançament, i no han sigut actius, ara són molt actius perquè tenen un deute que no se l'acabaran, volen entrar per la via de necessitats, dic que el millor indicador que teniu és que poseu el número de tarongers per hectàrea. Aquí, segur que si utilitzem això i ho ponderam, arrasau. Per aquesta batalla no fan falta experts. Per tant, la intuïció meva, obrir vies de capacitat fiscal, més per la part aquesta de, això que jo dic aquí, IRPF, 100% o quasi 100%. Després podem acordar si la tarifa ha de mantenir-se, ha de ser progressiva, de fet la Constitució ho diu. Ha de ser progressiva, però estic parlant de la recaptació i respecte a l'IRPF normatiu, el que acordem entre tots, que per això hi ha d'haver un Parlament, hi ha d'haver un Senat, etc. Si tu després exerceixes cap amunt o cap avall, clar, el dumping fiscal des del punt de vista del federalisme fiscal és correcte. El que és incorrecte és que Madrid se'l pugui permetre i altres no, perquè les seves necessitats de despesa els hi cobreix l'Estat pel factor capitalitat. Però si el lloc de Madrid fos Balears el que jugàs a dumping fiscal perquè vol un règim especial de fiscalitat i offshore, si no sé què, en principi, federalisme fiscal, això ha de ser possible. De la mateixa manera que qui vulgui posar més recàrrecs. Portació solidària, l'horitzontal. La vertical és el que fa l'Estat des dels seus recursos, perquè l'Estat continuarà tinguent els seus impostos, els seus diners, etc. Mira, l'Estat que faci el que vulgui amb els seus recursos. Si vol privilegiar que, jo que sé, que el País Basc no hi posi gaire diners o que Extremadura rebi més que els altres, però que ho faci dels seus recursos. Vertical, no horitzontal. Horitzontal és agafar-me els d'un i donar-los a l'altre. Això és molt còmode. Això és molt còmode. Llavors, un principi que té tota l'intríngulis, i si es vol intentaré aclarir-me en el que vull dir, que l'aportació solidària horitzontal entre comunitats autònomes tingui que veure amb la diferència entre el pes de la recaudació fiscal normativa en l'impost sobre la renta i el PIB. Si tu tens una proporció de PIB del 19% i una recaptació relativa d'IRPF del 22, vol dir que els 3 punts aquests addicionals és perquè és més ric. És la traducció de la progressivitat fiscal. No diem que els territoris no paguen impostos, que paguen impostos les persones. I on està la solidaritat de les persones? De moment, a la tarifa de l'IRPF. De moment està així. Doncs la diferència entre una cosa i altra, atents que hi ha recaptació fiscal normativa, tot això té lletra petita, i la proporció de PIB. Si tu te'n repeteix un PIB dintre del conjunt de l'Estat d'un 19 i la teva recaptació és un 22, aquest 3 punts de PIB és la teua aportació solidària. 3 punts de PIB, no 11, que és el que dona ara la balança fiscal. Incloure les comunitats forals, unificar fondos, el subfondo i el fondo de reptiles, en sèrio, que això és d'una complexitat i d'una aleatorietat molt gran, perquè tu, quan fas l'acord, poses un redactat com el que els he dit, però al cap de 7 anys, multiplicar per l'1,25 la densitat, etc., si també la immigració, pot donar un resultat completament aleatori. Per tant, la dinàmica de tot això és molt complicada, unificar fondos, si l'Estat vol fer més anivellament, que sigui vertical. Nivellació limitada. Limitada vol dir que si redistribueixes és d'avaluar, perquè si no és el que, la broma típica, si tu en la distribució de la despesa sanitària hi posassis la mortalitat, quan més èxit tinguessis des de la política sanitària en reduir la mortalitat, més diners tindries. Ja es veu que això no ho tenim bé. Hi ha un tema també de tractament de la deuda acumulada i el FLA. Aquí citaré només un article del Toni Zabalza, que ha publicat, i amb una de les que he llegit el Santiago, tu he llegit la part final, sortia abans,
Calcula que si l'acord inicial que es va fer el 2009 hagués evolucionat d'acord amb l'evolució de la població, i no amb això que se'n diu l'ITE, les comunitats autònomes en conjunt haurien d'haver disposat de 25.000 milions d'euros més, amb la qual cosa no hi hauria deute. I ell diu que s'hauria de condonar el deute. Ho diu ell. Ja em fa por dir aquestes coses perquè condonar deute, bail-in out, és poc de federalisme fiscal. Però el sentiment aquest de que els acords inicials els han fet evolucionar amb un indicador molt poc robust, es diu l'ITE nacional, ha causat un forat monumental a les comunitats autònomes, que han hagut d'afrontar la crisi amb unes necessitats de despesa que els hi venien molt marcades per els estralls de la crisi. Llavors, per aquí, tractament del deute i acumulat i el tractament del FLA, entre altres coses, perquè el FLA no el retorna a ningú. La meitat de tot el deute de les comunitats autònomes està en mans de l'Estat. És el fons de liquiditat autonòmic. I el fons de liquiditat autonòmica és un préstec que té un tipus d'interès i que s'ha de retornar. En aquests moments ningú retorna res. I l'Estat té amb això un bon pollastre, perquè vol dir que tota la deute nova que s'ha emès per aquestes comunitats autònomes és deuda del Reino d'Espanya. El conseller anterior sempre deia amb la boca petita, el dia que me van posar el FLA me la tuve que comer, però després jo solté amarres perquè tot el deute i els dèficits acumulats i el pagament de proveïdors anaven a mans de l'Estat. T'han tret l'autonomia tributària, efectivament, perquè el que et demanen és per liquidar el FLA és molt, però el registre és que el deute queda en mans de... I això és el que fa que Moody's l'altre dia digués que amb un trencament el petit patiria, però el gran també. Que Espanya faria default i Catalunya marxava. Alguns diaris ho van posar, altres ja els hi dic que no ho van posar, pels que llegim els resums de premsa d'allà. Després hi ha una cosa que ha dit també Santiago, és el tema de l'efecte fiscal de la capital. Ara els diré una cosa a peu de pàgina que no voldria que contaminàs el que pot anar bé a Balears, que és una bona relació amb Madrid. Si jo me miro a Madrid, el que recapta per l'IRPF, i li faig una regressió ben feta, una anàlisi econòmica, i li tenc en compte la seva renta, la seva composició sectorial, els seus indicadors de frau fiscal, faig un ajust regressional, Madrid està recaptant 250 euros per càpita cada any que no són seus. Que són retencions que es produeixen a Madrid d'activitats que es produeixen, que es fan a altres llocs. Això no vull solventar els madrilenys perquè potser necessitarem els calços que han fet és que Madrid té un plus de recaptació i és el que li permet dir això, que té una balança fiscal més deficitària que ningú, té un problema no té dos avantatges, una que recapta el que no és seu i segon que no té necessitats de despesa perquè l'Estat ho fa per ells. Bé, em sembla que quasi diria que he acabat. Això és el que havia desenvolupat. Dono alguns noms d'autors que... tots els fons unificats que representarien. Aquí també hi podríem posar el Fons de Compensació Interterritorial, que ja ningú se'n recorda d'aquest, del FCI. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor. Magnífic. Avui hem après moltes coses i suposo que encara aprendrem més, no? I ara, si us sembla bé, entraríem en un torn de preguntes, però sí que us demanaria, sobretot, de que la persona que intervingui no faci un discurs. És a dir, que la persona que intervingui faci una pregunta
o dos, però que sigui amb una sola frase, perquè així ens donarem també una mica de més temps al reste de les persones. Per tant, si us sembla bé, comencem amb aquesta fórmula i jo faré una primera pregunta, si et sembla bé, i la faré també molt curta. Si es pot fer o no es pot fer, si no me la pot contestar, no me la contesti. M'agradaria la seva opinió del senyor Fernández Ordóñez. Me pido el comodín. Pues si ja està tot dit, comencem aquí una pregunta. Bon dia, sóc Anton Gasol. Estimat Guillem López Casasnovas, tenia molt interès en acudir a escoltar aquesta intervenció. Ja, només em centraré en un tema, el nivellament horitzontal. Hi ha una cosa que m'agradaria que, almenys a mi, expliquessis una mica més. Fixa't, escolto bé, dient on hi ha la capacitat normativa, pràcticament del 100% hauria de ser en l'IRPF, impostos especials, i IVA a fase minorista, venies a dir. Societats, inclús d'ES, hauria d'haver una harmonització no a nivell estatal, sinó a nivell de la Unió Europea. Aleshores, quan fas l'anivellament, dius, escolti, quina és la seva capacitat? PIB i IRPF. Si el PIB és 19 i l'IRPF és 21, doncs miri, això és la solidaritat. Aleshores, la pregunta és, escolti, si jo tinc capacitat normativa, la tinc, i tu també deies, per fer inclús dumping, o per fer, per apretar més en la progressió d'aquest IRPF, que pot ser que si és superior al producte interior brut, vol dir que, escolti, que aquesta progressivitat, quin incentiu pot tenir una comunitat per apujar l'IRPF i dir, escolti, si allò que jo manego em servirà per prestar més serveis, quin incentiu pot tenir? Sí, ràpid, perquè en el federalisme fiscal la paraula normativa s'utilitza de manera diferent a el que és de sentit comú. Normatiu, tu dius d'acord a les normes. La recaptació normativa en el federalisme fiscal és el que en anglès es diu notional, teòrica. Donada la teva estructura de bases impositives, si aplicassis el tipus que hem acordat, no el que tu tens, no el que resulta dels teus dums, quina seria la recaptació? I en l'argot nostre se'n diu recaptació normativa. Està a la llei, també es diu normativa, no perquè estigui a la llei, sinó perquè es calcula teòricament. No sé si els advocats li agrada això de que la normativa sigui el teòric, Però... No, nocional. Nocional és com ho diuen els anglesos. Bon dia. Mira, el que m'agradaria comentar és que l'Àngel de la Fuente va dir que el cupo basc... Sisplau, podria dir el seu nom cada un? El Bertran. Que el cupo basc era... és bé constitucional, no? Però el càlcul, la quantia que es fixa, que no consta en la Constitució quina ha de ser, no és constitucional, o sigui que no respecta el principi d'igualtat de la Constitució espanyola. A més, ho ha demostrat amb les comptes públiques territorialitzades, on es veu que els recursos per habitant de les comunitats forals és d'uns 4.000 euros, mentre que les comunitats règim comú és d'uns 2.000 euros. No? Llavors, jo em plantejo, què penseu fer per aconseguir que el govern espanyol faci respectar la Constitució espanyola. Si penseu fer alguna cosa, o sigui, jo parlo que aquí jo crec que aquí, bueno, callem i ni diem res, però clar, vull dir, jo crec que aquí, no sé, presentar un recurs constitucional, no sé, fer alguna cosa, vull dir, jo crec que aquí, si hi ha una Constitució que diu que tots som iguals, l'article 14 diu que tots som iguals, doncs bueno, hi ha alguna possibilitat? Penseu fer alguna cosa per aconseguir que les lleis es respectin en aquest país? No m'ho suposi més difícil, Sí, té tota la raó. L'Àngel utilitza les dades que ha treballat el Carlos Monasterio i l'Ignacio Zubiri, que són els dos que més saben d'aquest tema,
i és coneixement comú, però no d'ara, si portant molt d'anys, si el que ha podrit bastant la relació, que els hi deia abans, és que malgrat sabre tot això, no s'ha fet res. I quan un està en l'oposició, critica el concert, però quan el frueix, calla. I viceversa per l'altre partit de l'oposició. Els dos partits nacionalistes espanyols han gestionat el País Basc agostigant, fruint del concert, beneficiant-se. I clar, això és una manera indirecta de, a la resta, que són contribuents nets, de ningunejar-los. La comissió d'experts, ja li dic, que amb aquesta... Jo l'únic que dic és que si obríem una via de capacitat fiscal, que també pot ser fer l'ullet a Catalunya pels qui no hagin desconnectat del tot, saber que hi ha una altra via més enllà del galliner, del Consejo de Política Fiscal i Financer, de Café para Todos, etc. Això serviria per intentar congraciar-se amb els qui encara tenen dubtes i reconduir el País Basc cap a un caixonet, una via, on entrar-hi ja els donaria la capacitat fiscal que tenen, els hi reconeixeria, els hi preservaria, però els hi generaria una obligació mínima, com per exemple la de que la seva recaptació i el seu IRPF sigui l'aportació solidària. M'explico? Jo que jo he dit per Catalunya, com poden dir ells que no se'ls aplica amb ells? Perquè si diuen que no se'ls aplica amb ells, que vol dir que la progressivitat fiscal que s'aprova a l'IRPF per ells no val, és que en realitat ja no són ni membres de l'Estat espanyol. Hi ha gent que ho diu, que tenen una situació en aquest moment de confederació que està lluny del federalisme fiscal, com si fos un estat més. I el seu acord, poca broma, és paccionat. Vol dir que si no hi ha acord amb el CUPO, es prorroga la situació actual, que és el que està passant. És el que està... és com si fos un estat amb un acord internacional. Si no es posen d'acord amb un nou, l'antic predomina. Cap de les dues parts pot canviar-lo pel seu compte. Això és el que tenen ells, això és el que els fa forts. Això no ho diu la llei. Això no ho diu la Constitució espanyola. No? No, però ja li dic, els que tenen el bloc constitucionalista no ha fet res per canviar aquesta situació. Però quan ho han d'exigir, no? S'ha d'exigir. La comissió d'experts, avui surt en el diari que hi ha quatre que s'han pronunciat ja exigint que el País Basc entri, però ja, està bé, igual ho diem tots, perquè ara mateix no hi ha experts del País Basc, ho podrem dir tots. Nosaltres hem de respectar la llei també, no? Hola, molt bon dia. Em dic Jordi i en relació al sistema de participació tributària, sigui completament IRPF o altres vies, i sigui o bé que hi ha gestió pròpia dels impostos o bé que hi ha sistema bestretes, per evitar aquest joc pervers de les bestretes, de liquidacions o previsions a l'alça o a la baixa, més o menys intencionades, creu, per exemple, que el rol que poguessin jugar institucions de responsabilitat fiscal o autoritats independents a l'àmbit fiscal podrien ajudar a minorar aquest biaix exprés a l'alça o a la baixa? Sí. Sí, per una d'altres coses, això que he comentat, com a via de solució que mira els catalans, que intenta reconduir el País Basc, proposat des del 2,5% del PIB, que és Balears, té molt poca possibilitat de sortir-se'n. Si això hi tinguéssim darrere l'AIREF o els Estats Units, com se'ls digui, seria millor. No em vaig amb ànim amb un 2,5% del PIB posar en solfa una solució com aquesta, però jo els he volgut compartir perquè m'ha semblat del tot raonable. És esperit constitucional i és l'única possibilitat que veig de fer un ull cluc a la situació catalana i de que el País Basc torni una via més normal, constitucional, legal. Sí, Francesc. Bé,
primer felicitar-lo perquè els que tenim parents eivissencs, aquesta força allà als Balears serà molt interessant. Menorquins, no? No, no. La meva és eivissenca, per això deia. Jo sé que tu ets és menorquí. Bé, anava a dir, quan has fet l'exposició de com estava realment el nivell de federalisme dels països al món, ens ha sorprès que, comentàvem, no apareixia ni Alemanya ni França. No hem sabut veure-ho. Ho hem mirat molt ràpid i no... Sí? França no és federal. No, no, per això que... França està clar. No, no. Sí, sí, així que estava, no. Era l'altra que hi havia després, la segona. Val, val. Perfecte. O sigui que està al nostre nivell, més o menys. Sí, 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 que és el que en principi sí volíem aclarir. Perfecte. Bé, després l'altra cosa que volia comentar és el de l'exigència de rigor. Jo també he fet, com el Santi, he fet una mica de recull d'informes anteriors i realment l'any 2013 el senyor Guillem López Casasnovas ja feia un article a La Vanguardia que deia exigència de rigor, però per lo que sembla encara és poc el cas que li han fet als altres experts. Ho dius per desanimar-me? No, ho dic per donar més èmfasis i a veure si amb aquesta reunió, amb aquesta nova reunió, per realment fan una mica, encara que en 3 minuts explicar tot això ho veig una mica complex. 2,5 al PIB, eh? Penseu que vaig per Balears, 2,5 al PIB. No, no. Gràcies. Alguna pregunta més, sisplau? Sí, vols... Disculpeu que abusi Anton Gasol una altra vegada. Una altra de les coses que has posat sobre la taula era el tema del repartiment del deute o un possible repartiment del deute. I la teva argumentació anava més, escolta, la generació de deute ha de ser per la via de la inversió i no per la via de la despesa corrent, per tant, si mirem aquest capital, doncs estaríem en 13 o 14 o 15 o 16 i tal. Jo no dic que hi hagi una altra via i a mi em sembla enraonat, però per exemple mirant coses recents, si un mira, per dir alguna cosa, el pressupost de Catalunya, un que he mirat el 2015 amb molt detall, o el 2016, però el 2015 amb molt detall, resulta que si tu agafes el pressupost de la Generalitat i el pressupost de l'administració central territorialitzat, i dius, escolti, ingressos, no el pressupost de la Generalitat, ingressos i despeses de Catalunya. Sí, sí, sí. I ho fas, resulta que en un any de crisi encara, el 2015, resulta que el pressupost a Catalunya de les dues administracions se salda amb superàvit, quan l'estat espanyol salda amb dèficit. Aleshores dius, bueno, si això ho fes any a any, jo miraria, no sé si ho han fet en despesa corrent o en inversió, perquè aquesta és l'altra, si el deute exclusivament s'ha generat per la inversió o s'ha generat per despesa corrent. Si miro això retrospectivament, a la millor jo puc fer quina ha estat la contribució efectiva de Catalunya o de les altres comunitats al deute, o sigui, el dèficit i per tant el deute que s'ha anat acumulant. I a la millor, si el 2015 aquí no se'n generava i el conjunt de l'Estat se'n generava. I això passa com a les pensions. Si les contribucions respecte de les prestacions aquí, inclús en crisi, és superàvit i allà és dèficit, doncs escolti, potser que el calculem la contribució, vull dir que posem en tela de judici completament el fet de si, bueno, fem-ho per si la població o la renda, aquesta és la variable, o fem-ho pel capital, que tu, aquesta que és més enraonada. En fi, només volia posar això sobre la taula. Sí, amb el tema de com considerar el deute acumulat, jo crec que ho he dit, que em feia un pot de mal de panxa avalar fins i tot aquests càlculs que citava de l'Antoni Sabalsa, perquè Río Revuelto garantia de pescadores. Ahir me deia un responsable de les Illes que València ara plora molt, però és que perquè té un deute acumulat espectacular. Però quan tots els altres estaven encursetats,
ells no feien cas. Per tant, reconèixer ara aquest deute com l'herència del passat, hasta aquest, que m'ho deia, que és del mateix partit que el que ara mana València, trobava que era injust. No tenim cap constatació que els dèficits tinguin a veure amb les despeses de capital. Cap. Estem fora de l'ortodoxia financera, segur. Llavors, no sé quin tractament es pot donar en el mix aquest de FLA i de deute. El que sí que sé és que si una comunitat vol tornar en els mercats i vol emetre, necessita un deute, els hi calculen un deute en termes de PIB que no ha de superar el 13%. I per tant el sanejament que haurà de fer algú ha de ser molt gran. O a base d'estar molt d'anys en el FLA, si això duràs molt, la part teua de deute es diria diluint de Catalunya, que a vegades més petita, i en canvi el problema més gran el tindria l'Estat. Per tant, la resposta correcta és que no ho sé. No ho sé. Alguna pregunta més, sisplau? El Francesc? Espera, que faig una i després. Santi. Fer el càlcul, parlant de dèficit, ara fent el càlcul de la nova repartició de la finançació autonòmica, el govern es troba amb un problema que s'ha reduït el dèficit que obliga Brussel·les. Vol dir que, com que el creixement tampoc no és el que s'esperava, i si hem de reduir hi haurà menys... El creixement és més del que s'esperava, sí. Ara. No, per l'any que ve. És menys que el que han tingut aquest any sí, però estan revisant-se a l'alça. Si hi ha marge per reduir el deute i fer un repartiment just per tothom. Just per tothom? Això és statu quo. L'únic que feim és encarir la factura que de pagar s'està, però ara tindran xifres de recaptació rècord. El que passa és que això no és solució, perquè t'enganxes els dits cara a futur. I llavors, per protegir-se, el que fa després l'Estat és que l'evolució, els ítems aquests que dic d'evolució, els defineix ell. I si veu que les coses li van mal dades, a la vista de la seva recaptació, deixa amb el deixons a l'aire a les comunitats que estan fent despesa, que és el que ha passat. Quan hi ha hagut crisi, els ingressos de l'Estat li han baixat, no s'ha volgut comprometre a mantenir el mateix nivell de despesa en l'època de crisi, amb increments de població, amb menys beneficiària, no hi ha volgut posar més diners perquè no el tenia i perquè Alemanya apretava, i llavors el qui ha aparatat, que és el dolent de la pel·lícula, és el que no ha pogut fer front a tota la demanda de necessitats de la ciutadania. Han quedat els dolents de la pel·lícula i el govern de l'Estat, el Ministeri, ha quedat com el gran gendarme que preserva els interessos a la Unió Europea. Sí, com que no hi ha més preguntes, aprofito per fer un comentari també d'aquesta propera reunió, que sembla que no serà prou important, però només que es aconseguís que les conclusions de la reunió arribessin als mitjans d'informació d'una manera certament homogènia, perquè quan hem vist l'última informació de les últimes dates de balanços fiscals, en la línia de lo que apuntaves abans, jo tinc aquí una mica de recull, i el mateix dia apareix per internet, la Generalitat situa el dèficit fiscal de Catalunya en 14.623 milions, la Vanguardia. El Mundo, Catalunya aportó la meitat que Madrid en el año que España no roba. El País, disminuye el déficit fiscal de Catalunya y sube el de Madrid en plena crisis. Realment això, el poble espanyol és que ha d'estar boig. Estic d'acord amb el Trump que la situació aquesta és un cachondeo. Gràcies. Molt bé, hi ha alguna pregunta més, sisplau? Sí, allà baix. Em m'agradaria fer algun comentari respecte al tema del FLA, no? Jo trobo que aquí s'hauria d'haver tingut en compte a l'hora de fixar els nivells de dèficit
dues variables molt importants per mi. Primera, la caiguda de la recaptació. No totes les comunitats autònomes han tingut la mateixa caiguda de recaptació. València ha patit una caiguda de recaptació molt superior a, per exemple, a qualsevol altra comunitat, no? I l'altra, que no es té en compte el nivell de competències que es gestionen. Jo sempre poso l'exemple de que suposant que Catalunya tingués la policia, deixés 50 a la policia i 50 a la sanitat, i té una caiguda de la recaptació d'un 10%, el que li genera un dèficit de 10. Però, per exemple, una comunitat autònoma que no gestiona la policia tindria un 5 la comunitat autònoma i un 5 l'Estat. Amb el que, clar, no es podem comparar una comunitat autònoma que gestiona quasi totes les competències amb una comunitat autònoma que la caiguda de recaptació regenera dèficit a l'Estat i no a la comunitat autònoma. Es fa això, però, els càlculs que es publiquen es fan totals i respecte a un quadre diferent que es diu de competències homogènies, per evitar aquest esbiaix. Altra cosa és com aquestes diferències en competències es tradueixin després en dèficits asimètrics. I la bona notícia d'això és que l'AIREF s'ha pronunciat a favor de que els dèficits han de ser asimètrics. I amb el cas de València, això és un puzzle perquè sorprèn bastant quan un veu que la comunitat valenciana és un 12% més pobre que la mitjana. Això és que no me quadra, he conegut bastant Castelló, Alacant, que és una potència turística, València. València és una comunitat pobra, molt pobra, 12 punts per davall de la mitjana i capacitat tributària per davall de la mitjana també. Jo sempre els dic als valencians que per molt que hi posin fruiters, si no posen ordre en la seva economia submergida, no se'n sortiran. Però no tinc altre judici que la intuïció de veure la realitat econòmica valenciana, que amb dades és espantosa, perquè València té, suposadament, aquesta renta més baixa, té menys capacitat tributària perquè recapta més, i després té un sufragament d'anivellaments que la continuen deixant per sota de la mitjana. Però tots els que són pobres, amb els fondos aquests i subfondos, han aconseguit colar un 1,25 per sortir-se'n. València no, i llavors te trobes que València, sense capacitat tributària, com a pobre, tampoc té un tractament de pobre, perquè no se la compensen tots aquests fondos. I llavors hi ha una altra cosa que també voldria destacar. No és només una qüestió de rics i pobres, Andalusia està sent molt maltractada en els últims temps. Potser inicialment perquè com més cosins més endins, que era quan es va petar, i ara perquè ja no són cosins sinó que són enfrontats, però Andalusia, que té una situació molt similar a la d'Extremadura o a les dues Castelles, o no, bé, pitjor que les dues Castelles, després de tots els fondos i subfondos, continua molt per sota de recursos mitjans per càpita. Per tant, andalusos aquí supos que vindran amb l'espasa ben afilada, perquè... Però només critiquen a Catalunya, no fiquen al País Baix, no entenc. Bé, per això no hi som ara. Sí, torno. Allà baix, sisplau. Gràcies. El felicito, soc dels... Digues el nom. Josep Maria Torres. Vale. El felicito, que soc dels que admiren cada actuació de vostès, almenys de comunicació, etcètera, etcètera. No? Jo em volia referir a l'AIREF. L'AIREF és una espècie d'auditors de l'Estat espanyol, no? És una institució, no? Una espècie d'això. Pues es veu que l'AIREF a l'Estat espanyol no li proporciona datos
per poder fer la inspecció de l'estat espanyol, quan resulta que està dient que d'acord amb la comunitat europea té una quantitat de funcionaris que no redueix, o sigui, el gasto públic no el redueix i no li fan cas. Això no es podria dir accelerar o d'una forma o altra dir que els hi fessin cas, perquè si a l'auditor ja no li fas cas, on anem? On anem? Moltes gràcies. Gràcies pels comentaris, però ens posa més feina, eh? És com abans. L'AIREF, molts el tenen com un aliat, fins i tot els de Transparència Internacional, que és un altre negociat que conec un poquet, que volen també una implicació de l'AIREF allà on no arriben els organismes propis. Escrivà està fent una actuació bastant destacada, amb pocs mitjans, s'ha queixat reiteradament de les poques dotacions amb les que compta, i així tots se n'estan sortint molt bé. Passa un poc com en la comissió del Mercats i Competència. Va començar amb una persona que em va dir, ui, BBVA Research, això serà del grup, serà, amb el cas de la comissió, Marín Quemada, ui, això serà del seu. I aquest, tal vegada, per mostrar la seva independència, han fet bona feina. Ho he dit també per el Marín Quemada, que ara passa per aquest moment que li volen dividir la comissió. Han fet molt bona feina. Escrivà ha fet molt bona feina. Tothom es mira a l'escrivà i l'escrivà es gira darrere i, no, i té molt poca gent. Però és un aliat, òbviament. Almenys és aire fresc, que és una finestra oberta més enllà de l'asfixiant que donen els ministeris. Alguna pregunta més? Jo us volia agrair les preguntes per poder anar a dinar. Vale, no tinc classe, vull cap vespre. Només una, no. Dic, el que hem parlat dels funcionaris, que apareix que esclar, la despesa de nòmina és potser la més important que hi ha en tot un pressupost. Després, quan se miren els funcionaris, Catalunya queda l'última. Algú que li vaig dir això, no es tindria de fer un anivellament també, un mínim que hi ha, que... però després un altre em va dir, diu, és que aquí també hi ha més societats estatilitzades, interposades, que no figuren com... No li deim que ho maquilla. No li deim a societats estatalitzades, però la concertació que tenim, que en sanitat és pràcticament la meitat de tota la despesa, i amb educació també una partida molt gran, tot i que amb educació ja la concertació, la Generalitat paga les nòmines, de concertació en educació de cada vegada és menys. Però en sanitat és molt important i llavors clar que ells no apareixen com a empleats públics. Amb els càlculs ben fets, l'AIREF els ha fet, el que fa és calcular dintre dels concerts els treballadors que depenen del diner públic equivalents. Així tot tenim un gap, tenim menys, però no tant com surt de mirar o el rati sense matisació. Bé, doncs si no hi ha cap pregunta més, el president farà el tancament, sisplau. Fes el tancament mateix. Moltes gràcies a tots per l'assistència, no? I fins la propera. Home, ja tenim per rumiar i entendrem una mica més. Quan sentim els tortelians, de vegades tancarem la ràdio i no escoltarem res. Molt bé.